Bé, si podeu anar prenent seient, sisplau, començaríem amb la tercera de les taules. Si en l'anterior hem parlat de finançament, ara parlarem de casos pràctics, de solucions tecnològiques que ens permeten veure que realment l'eficiència energètica té una translació directa en el que és la millora de la competitivitat de les empreses. I per fer-ho, què millor que tenir un cas d'èxit d'una empresa. Aquí ja no és el sector qui parla, qui intenta vendre les seves solucions, sinó una empresa que ha aplicat una sèrie de mesures i que realment d'aquestes mesures n'ha extret uns resultats que crec que tant la Patricia Utrera com el Jesús Rambla de la Migraf que m'acompanyen aquí a la taula ens podran presentar. Per tant, si us sembla, sense més, us dono pas a vosaltres, una presentació coral, per tant, vosaltres mateixos sabeu que teniu 20 minuts, utilitzar-los en la mesura que vulgueu. Gràcies. Moltes gràcies. Abans de res, el que volíem és donar les gràcies pel reconeixement extern, no? Perquè a vegades aquestes coses internament no es valoren fins que des de fora algú ho valora més, no? Sempre és un afegit que va bé i agraïm. Bé, nosaltres, com dèiem, anem a fer una presentació d'un cas concret. És un cas concret que hem dut a terme a la nostra empresa, a la Migraf. Tant la Patricia com jo estem en el departament de Medi Ambient. És tintes i medi ambient, però en el cas que ens ocupa la part de medi ambient és la que ens afecta més. I la Migraf és una empresa que primer us introduirem una mica què fem i després entrarem més en detall en el cas en concret que avui ens porta aquí, no? La Migraf és una empresa que es va fundar fa 40 anys aquí a l'Ametlla del Vallès, està molt propet. És una empresa que es dedica a la impressió del paper decoratiu, que és un sector que bàsicament es mou en el tema del moble i dels parquets sintètics i portes. L'empresa es va fundar, com dic, fa 40 anys. És una empresa familiar, van ser dues famílies, la família Colomer i la família Ibáñez. Malauradament el senyor Ibáñez ja no està entre nosaltres i ara el senyor Josep Colomer és el president de l'empresa. Tenim un nou equip directiu que està format per persones joves que fa poquet que estan en aquests càrrecs. I actualment vam començar amb una fàbrica a l'Ametlla, però actualment tenim una fàbrica a l'Ametlla, una altra a Bonen, que seria al nord de Alemanya, i una altra a Curitiba, que està al sud de Brasil. Hem intentat diversificar, el nostre principal negoci és la venda del paper decoratiu, però com que nosaltres tenim un sistema integrat, també ens gravem els nostres propis cilindres i fabriquem les nostres pròpies tintes per imprimir, també hem fet esforços per aconseguir vendre aquests productes i de la mateixa manera que els dissenys que també ens generem nosaltres mateixos. Si de cas després us explico una miqueta per sobre quin és el procés. Així, a grans trets, tenim unes xifres podríem dir que vam fabricar l'any 2015 unes 18.000 tones de paper decoratiu, que serien uns 260 milions de metres quadrats, amb una xifra de facturació d'uns 60 milions d'euros. Com us dèiem, teníem 3 fàbriques, la d'aquí de l'Ametlla, una altra que estaria al nord d'Alemanya, a Bonen, i la de Curitiba. A banda d'aquestes 3 fàbriques tenim 4 oficines comercials, també repartides a Istanbul, a la Xina, als Estats Units i a Tailàndia. I aquí expliquem també una mica més en detall. Les principals línies de producció estan aquí a l'Ametlla, n'hi ha 3 només a Bonen i 2 a Curitiba. A Curitiba també tenim una línia de l'ACAT i també tenim unes línies de laboratori que són per fer mostres, que són més petit escalat. Com us deien, el sector del paper decoratiu partim normalment de mostres naturals, com podria ser una fusta, que l'escanegem i tractem aquesta imatge per després poder-la passar als cilindres de buit gravat, que és amb el que després imprimirem. Tot aquest procés ens el fem nosaltres. Fem el disseny i el tractament de la imatge per passar-lo als cilindres, fem la gravació d'aquests cilindres per després poder imprimir, ens preparem les nostres mateixes tintes i imprimim. Tot ho tenim integrat, la seu la tenim aquí a l'Ametlla, on fabriquem les tintes, la majoria de la gravació de cilindres també es fa aquí, alguna cosa també a Alemanya, i sí que imprimim en els 3 diferents centres. I una mica a títol d'exemple del que seria el nostre producte, és fàcil d'imaginar, qualsevol bany, qualsevol taula, qualsevol parquet, qualsevol armari, qualsevol producte que no sigui de fusta natural
porta un paper imprès que després es dona una resistència amb impregnacions de banys de resines, de químiques, que és el nostre producte. Ara, si de cas, la Patrícia, que és qui va estar més involucrada en el projecte, us explicarà més en detall el nostre exemple, el nostre cas. Doncs, això es remunta una mica al 2010, quan segurament altres empreses, amb uns costos energètics molt alts sobre el seu producte, els haurien portat a prendre la decisió d'actuar, i a nosaltres ens va portar sobretot una motivació pel tema, perquè al final la repercussió dels costos energètics sobre el nostre producte està en torn al 5%, més o menys, dels nostres costos, o sigui que no era una cosa que la direcció per sola ella ja anés a atacar. Però bueno, el 2010, o sigui, com altres empreses, amb aquest context de poca capacitat de finançament, poca capacitat d'inversió, amb un augment dels costos de l'energia, i a més paulatinament en alça, amb el terme fixe, amb el terme variable, doncs creix l'interès per l'estalvi, i és aquí on neix el nostre projecte. Abans de tot, no és que sigui experta, ja poso d'on prové la informació d'Arcadi de Bobes, una mica de les definicions aquestes del consum, de la demanda i de l'eficiència. El consum, al final, nosaltres el definim com els quilowatts hora que ens estan facturant cada mes a la nostra factura. La demanda seria l'energia teòricament necessària per cobrir les necessitats d'aquell edifici o d'aquella indústria per funcionar. I al final, l'eficiència, relacionem aquesta demanda amb el consum. Un equip serà més eficient si per produir el que nosaltres necessitem d'ells necessita una energia mínima. Llavors, què ens trobem? Que a vegades la demanda teòrica aquesta de la pell de l'edifici, o sigui, de les parets de la fàbrica i de tot l'aïllament, de les façanes i tal, amb una eficiència en equips de climatització, de variadors de freqüència, de bombes, de motors, etc., ens donen que el consum continua sent alt. Llavors, aquí ens vam adonar que hi havia un altre factor que té a veure amb la gestió que estem fent de tot això. I aquesta gestió no havíem d'oblidar, i en aquell moment crec que va ser la decisió més encertada el 2010, que aquesta gestió podria anar acompanyada d'aquestes dues lletres, de la gent que al final està gestionant aquell edifici i l'està fent servir. No és meu, veieu que hi ha més experiències del Fabián López, professor del màster de sostenibilitat de la UPC, però és el punt clau. Ja podem tenir equips super sofisticats a la nostra indústria que si l'operari o no hi creu o no el sap fer servir, farà les seves maneres, com deia la Mariona abans, jo com sempre en manual i m'oblido de tot això. O sigui que hem de crear conscienciació en la nostra plantilla. Al final no consumeix l'emigraf, sinó les persones que hi treballen. No només les persones, però que la gestió que està fent tota la plantilla és la que ens porta al consum elèctric que podem tenir com a fàbrica. I ara aquí està una mica tapaïda, però us intento explicar què vam fer. Veníem de vaques grosses, algú ho ha dit abans, i nosaltres teníem un sistema de medició de consums elèctrics amb un munt de punts de medició per tota la fàbrica, amb un software de circuitor, i ningú l'estava fent servir. Jo crec que el van instal·lar per corroborar la factura, per fer una mica de control sobre la factura, però teníem un munt d'informació, portava instal·lat 2 anys i ningú l'havia mirat. Llavors, el primer trimestre de 2011, ens trobem amb això i diem des del Departament de Medi Ambient, ostres, això? Sabies que teníem aquest software i tal, que podem mesurar? I vam dir, doncs anem a mirar què hem fet el 2010. I fem un estudi dels consums elèctrics i publiquem els resultats. Que això ho presentem a la direcció, veieu, va anar al revés. Nosaltres vam anar a la direcció i els vam dir, ostres, tenim això.
I, lògicament, ens van recolzar i vam dir, bueno, doncs definim uns objectius d'estalvi i marquem un calendari d'actuacions per a aquest 2011. I què vam pensar? Ostres, doncs, en aquesta situació en què la capacitat d'inversió és poca i tal, anem a atacar els hàbits de consum, perquè nosaltres veníem d'una època que treballàvem a 5 torns, després van passar 4, després van passar 3, i els procediments de tancament de fàbrica no havien anat acompanyant aquests canvis de calendari. Llavors la fàbrica funcionava com si estiguéssim a 5 torns. I el 2011 ens vam adonar que si seguíem així, el quilowatt hora per tona produïda se'ns aniria pels núvols. Llavors vam dir, bueno, doncs ataquem els hàbits de consum. I vam crear 4 grups de treball. 4 grups de treball que vull dir, després de presentar aquests resultats a tota la plantilla, a nivell d'oficines, es van fer reunions, es va fer una presentació amb els resultats del 2010 i això, i a nivell fàbrica també, amb els operaris, equip de neteja, o sigui, tothom, vam demanar voluntaris i vam fer 4 grups de treball. Un de fàbrica, que consistia en què definíssim, el nostre primer objectiu era definir com havia de quedar la fàbrica quan tanquéssim el divendres o el dissabte al matí, etc. Oficines, instaurar bons hàbits de consum a les zones d'oficines. Als vestuaris havíem detectat que no hi havia control d'il·luminació, que els equips de clima estaven encesos, les finestres obertes, doncs vam també crear amb voluntaris del vestuari, usuaris del vestuari, per fer-los partícips en les decisions, i després un quart grup que era la comunicació d'aquests resultats, perquè pensàvem que era crucial que la gent ho sabés, perquè les mesures que es prenien eren en gran part de la gent que hi estava treballant i a més s'havia de saber, i la gent ho demanava, deia, bueno, aquest mes amb el que hem fet haurem baixat, no?, en el nostre departament, o sigui, era realment curiós. I el 2011 vam funcionar així, fins a finals d'any, o sigui, reunint-nos periòdicament amb els grups de treball, de les propostes que sorgien, es mirava la viabilitat amb el departament tècnic i algunes s'implantaven, altres no, es parlava amb els diferents responsables i tot era així de consensuat. Això, no? Es prenen decisions consensuades i aquí us posem, perquè veieu que al final tampoc són mesures molt estranyes. O sigui, el Departament de Galvano aturar el bany de crom, perquè no el tinc per què tenir encès, no? Parar correctament les màquines, perquè no es paraven totes les parts dels equips, la refrigeració de les màquines en vacances. Des d'oficines ens va arribar la proposta de que teníem massa il·luminació, que hi havia, o sigui, s'havien fet zones diàfanes i després s'havien sectoritzat, hi havia zones excessivament il·luminades, altres que no, i va venir la proposta de dir, ostres, reduïm il·luminació a oficines. Aire comprimit. Teníem moltes fuites i tenim moltes fuites. Llavors, una de les mesures va ser sectoritzem àrees i tanquem aire comprimit quan no necessitem la instal·lació, perquè tot i que hi hagi la fuita, si no està passant aire ja no el perdrem. Tancar aire a les màquines de producció, instal·lar un rellotge astronòmic a una nau, perquè estigués més automatitzat, i intentar ajustar el tema de climatització. Es va informar sobre com funcionaven els termostats, que això va anar molt bé a la gent, perquè abans hi havia moltes baralles d'això, ara funciona tal, perquè jo el tinc en cool, jo el tinc en heat, jo el tinc en auto. O sigui, quan es va tenir les instruccions de com anava el termostat, jo crec que la millora va ser considerable. I es va instaurar, gràcies a aquestes reunions, un procediment de tancament de fàbrica, on el cap d'equip, l'última tasca que havia de fer, abans de marxar, era supervisar per totes les zones de planta com quedaven els temes. Aquí és un tros d'una de les nostres naus. I fa ronda i controla tot. I a part,
el nostre guarda de seguretat ens feia una mica de xivato de com estava anant tot el tema, no? I si havien quedat alguns llums encesos ens ho avisava, o si hi havia pèrdua d'aire comprimit en algun lloc molt important ens avisava de l'avaria, i bueno. Aquí us posem una mica com va anar com va repercutir això, no? Abans explicàvem alguns que el nostre procés productiu, clar, imprimim tones de paper, a vegades les comandes són més llargues, a vegades més curtes, a vegades el disseny té 3 colors, a vegades en té 2. És molt difícil donar-ho per unitat produïda. Llavors, en dia laborable, totes aquestes accions d'estalvi en el global, a vegades no les detectes, perquè pot ser que aquell dia resulta que els dissenys són de 5 colors en comptes de 2. O sigui, és un sistema una mica difícil. Però l'objectiu de l'estalvi que ens havíem proposat, jo crec que el vam aconseguir, sobretot si veieu en aquest gràfic, que és la corba, el consum dia a dia d'un mes de l'any del 2010, en dia festiu estem en 6.200, 5.700 kWh, 6.300. A l'any següent, el 2011, aquest consum en dia festiu ha passat a ser de 4.100, 3.000 llargs, o sigui que això ens porta a un 40% d'estalvi en consum elèctric entre un dia festiu del 2010 i del 2011. Això portat a les vacances, comparant les vacances del 2010, que nosaltres tanquem la fàbrica 2 setmanes, a les vacances del 2011 ens va portar un estalvi del consum elèctric del 57%. Està clar que totes aquestes mesures en dia laborable també hi són presents, el que passa és que no les tenim tan fàcilment quantificables. Aquí és la mateixa gràfica d'abans, però punt per punt comentat per què ens ha portat aquell percentatge d'estalvi. Alguns processos s'havien aturat del tot pel període de vacances. De fet, el pla ens va dur a que abans de períodes de vacances llargs ens reunim els implicats en els diferents processos i llavors tenim un calendari que diu a partir de 5 dies això s'ha de tancar, a partir de 10 dies això s'ha de tancar. Llavors ho coordinem i el de manteniment parla amb el de producció per parar aquell compressor que no estarà en marxa i tal. Ens posem d'acord i establim una mica tot el que hem d'aturar per cada període vacacional. Aquesta és una taula una mica resum de totes les mesures d'estalvi amb quilowatts-hora any i està publicat en un butlletí d'energia demo de l'ICAEN i podreu tenir tota la informació en aquesta publicació. Què va passar? Que aquest ajust en el consum, com comentava el Santi d'Estevanell, ens va portar a poder ajustar la potència. Nosaltres teníem una potència contractada de 1.150 quilowatts i vam poder baixar a 1.040. No vam poder baixar més en aquell moment perquè baixar implicava uns canvis amb l'equip de la comercialitzadora que vam dir, ostres, si hem de pujar mai ens costarà un horror. Llavors vam dir, aquest és el mínim que podem baixar, doncs baixem fins aquí. I com veieu, l'any i el quilowatt-hora per tona va anar disminuint. De fet, el 2011 és el que us comentava. El 2011 hagués acabat molt malament, perquè anàvem molt desviats. I llavors, a partir de que es van publicar els resultats i vam poder incidir, el vam reconduir una mica i a partir d'allà s'ha mantingut. Sobretot, per nosaltres, superimportant, quantificar els resultats, o sigui, saber, perquè si parteixes de la factura no podràs fer gaire, has de tenir molt ben caracteritzat el teu consum i explicar-ho a la gent. O sigui, la gent ha de saber que si apaga el seu ordinador i la seva il·luminació o quan surt del lavabo apaga el llum, això té una repercussió a nivell d'empresa i és una feina de tothom, que tu podràs amb això i l'altre, el cap d'equip, podrà tallar una secció d'aire comprimit que generarà més estalvi, però que també s'ha de... O sigui, tots els esforços valen, no?
No som els únics. He posat alguns exemples d'iniciatives que s'han dut a terme. No hi entro en més detall perquè per temps les podreu consultar si us passen la presentació. I com hem transmès aquests resultats? Vam crear un logo de campanya molt bàsic, no vam contractar cap servei de màrqueting ni res semblant. Vam fer un logo amb aquest lema de recorda petits gestos amb grans efectes gràcies a tu, que en tots els mailings hi és present. Fem mails informatius recordatoris abans de cada pont, abans de cada període de vacances. Publiquem periòdicament com uns informes que es diu Sabies què, on publiquem alguns resultats o alguns temes d'interès ja a nivell personal pel treballador. I publiquem els resultats mes a mes i amb cartells informatius de consells. Això són exemples del Sabies què. Com veieu, a mà esquerra informem del pla de renovat de calderes i electrodomèstics i aires acondicionats, perquè a casa seva algú, si està interessat en canviar les finestres, també ho pugui fer. I a la dreta una mica d'explicació de la factura de casa seva, on la potència contractada, que si la tenen desviada a 9 quilowatts o coses d'aquestes que hem vist, doncs que hi pugui actuar. I els cartells, abans, a les portes dels departaments, abans de marxar, pensa-hi, apaga això, tal, al menjador, escolta que això està climatitzat, tanca la porta perquè tots estiguem més a gust. I, al final, això està molt bé, però requereix molt esforç i molta trencadura de cap per continuar motivant el personal. Llavors, possibles coses per anar avançant seria supervisar resultats i anar-los informant, com estem fent. I una altra que jo penso que estaria interessant és el tema de la ISO 50001, que al final és un sistema, jo crec, que a priori t'ha d'ajudar a mantenir aquesta línia base de consum i anar detectant desviacions. Actuar més a nivell de funcionament de màquines. Vam crear una comissió de funcionament de màquines per actuar ja en processos dels equips, però ens trobem també que hem d'assegurar la qualitat de la impressió i requereix molta coordinació entre els implicats. I ara estem fent sobretot actuacions de baixa inversió, hem canviat il·luminació de naus, hem canviat il·luminació d'oficines, etc. I el que us deia, que medir et permet actuar. Amb el gas, com que no tenim aquesta possibilitat o és més costosa, no estem fent tanta feina, tot i que alguna de les mesures que hem implantat ens han portat a reduir consum de gas de les nostres màquines i una reducció bastant important. I res, que això requereix un esforç, no només de la direcció de les empreses, de la plantilla, de les autoritats, dels experts, dels clients, o sigui, si tothom demanda una misma cosa podrem arribar-hi, i que no podem instaurar cap política d'estalvi o eficiència sense involucrar a l'usuari final, que és qui al final prendrà la decisió d'apagar o encendre l'interruptor. I res més, en principi. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, gràcies Patrícia. I en tot cas ara donaríem pas ja al Jordi. De la teva exposició em quedo amb el tema de la quantificació i crec que ara tenim a Dexma, que és una empresa que si alguna cosa sap és de monitoritzar i a partir d'aquí gestionar la informació per donar dades a qui realment les ha d'utilitzar posteriorment per presa de decisions. Per tant, Jordi, crec que t'han fet una introducció perfecta perquè ara ens puguis explicar coses que segur que són de molt interès. Gràcies. El PDF. Molt bé. Gràcies, Francesc. Cert, m'han fet molt bona introducció. També us haig de felicitar que des del Departament de Medi Ambient s'inicien aquest tipus de projectes. No sé, aquí veig moltes cares conegudes, no és lo habitual i això és molt i molt positiu i realment us felicito. Per mi? Sí. Gràcies. Bueno, nosaltres entenem, com hem dit ara, la monitorització és la base, no? Has dit? Nosaltres entenem, intentant trencar la paraula monitorització, perquè monitoritzar per monitoritzar no me sirve de nada, no? El que serveix és analitzar. Primer hem de monitoritzar, hem de tindre les dades i a partir d'aquí fer tot l'anàlisi. I aquí és on també influeixen les persones i el comportament. A partir d'aquí jo crec que el que hem de
el que hem de marcar-nos és reptes, no? I d'entrada ja tenim un repte en edificis, el Nearly Zero Building, no? O el 2020, o els horitzons aquests que ens van sortint constantment, no? Però independentment de la part política que pugui representar això, que ens afecta a tots perquè és un planeta, no? El que està clar és que contra més estalvies, contra menys costos tinguis, més competitiu ets. I com en el mercat avui dia el cost de l'energia representa un cost important dins de balanços d'empreses i dins de la unitat produïda, no? Doncs és important que ho tinguem en compte. No? I jo estic amb el Santi que això no és un estalvi, això és ser més competitiu. No? Bueno, en aquesta piràmide què és el que veuríem? Un cop estem analitzant, el que veiem ràpidament és el comportament. És molt fàcil veure el comportament nocturn o el comportament d'un cap de setmana i fer un anàlisi de consums passius. O és molt fàcil veure si tinc la potència contractada bé o la tinc malament. O puc veure aquelles 3 planxes que s'engegaven a l'hora i em donava un pic i per tant tenia penalitzacions. O si tinc reactiva. Això és el bàsic. Per aquí és on s'ha de començar. I a mi m'ha agradat molt la idea que ens plantejava des d'Ecoserveis, que ens deien tenim un servei per les pimes que amb el que reduïm de la factura, amb el que reduïm el que faig és finançar-me la plataforma d'anàlisis. La plataforma d'anàlisis que em permetrà després anar pujant cap amunt. Bueno, 3 passes per la gestió energètica. Això és el que nosaltres us plantegem. El que us plantegem és, primer de tot, detectar. Detectar on puc tindre ineficiències. A partir d'aquí, analitzar. I analitzo per què tinc aquestes ineficiències. I després és molt fàcil, només haig de controlar. Haig d'actuar sobre els plans. Com fem la detecció? Nosaltres hem construït una eina que es diu Energy Grader, que pujant-me una sèrie de factures, perdoneu, me les pugis com vulguis, m'és igual, encara que em facis una foto amb el mòbil me l'envies, i jo sóc capaç de dir-te, això va massa ràpid, quin és el teu potencial estalvi. I t'ho dic, el potencial estalvi en quant a la tarifa i en quant al teu consum. La pregunta és, ¿y cómo haces esto, no? El Santi riu. Clar, aquí està la gràcia. La gràcia és que nosaltres som un software de gestió energètica, que tenim més de 1.300 clients, estem monitoritzant quasi 10.000 instal·lacions, amb centenars i centenars de milers de sensors que estem recollint dades, i jo ja no soc una empresa de software de gestió energètica sol, sinó també soc una empresa de Big Data. O sigui, hem comparat les nostres bases de dades amb bases de dades de comercialitzadores de les més reconocides del sector i potser ells tenen un 5% de les dades que tenim nosaltres. Nosaltres portem molts anys analitzant. I a més, a l'analitzar, jo el que sé és els consums que tens, sé les tarifes perquè faig simulació de factures, sé la teva zona geogràfica perquè fem anàlisi sobre mapes, per tant tinc la teva zona climàtica, tinc el teu patró de consum, un hotel de costa és molt diferent que un hotel de ciutat, una fàbrica d'una forma és diferent d'una altra, i tinc molt ben classificadets tots els meus clients. Tinc els metres quadrats. En totes aquestes paràmetres, i amb anàlisis Big Data, matemàtiques, el que es fa és un clustering de clients. I creo un clúster de clients similars a vosaltres. I comparant això amb vosaltres, us puc dir quin és el vostre potencial estalvi. O sea, aquella primera pregunta que a todos los del sector nos hacen, ¿no? Sí, lo que me has explicado está muy bien, pero ¿tú cuánto me vas a ahorrar? 98.000. Aviam, és un número que estàs comparant contra los mejores de los mejores clientes. Clar, en aquests senyors d'aquí que porten des del 2011 involucrats en eficiència energètica, serà molt més difícil, no? Clar, tu t'estàs comparant contra tots els meus clients, i els meus clients són clients que ja estan sensibilitzats, ja fa molts anys que estan analitzant i millorant els seus estalvis. Per tant, el número que us dono és bastant i bastant certer, no el primer any, però sí si fas un projecte de 2 anys. I l'objectiu és ser més competitius. Molt bé. Com funciona tot plegat? Doncs molt fàcil. Es posen una sèrie d'analitzadors, s'agafen totes les fonts energètiques que tinguis, m'és igual que sigui aigua, gas, aire comprimit,
biomasses, el que tu vulguis. Avui dia amb la tecnologia ho permet, i permet recollir tota la informació, i la pujo al núvol. I la pujo al núvol on tinc aquest software, el Dextel. És un software d'anàlisi, és un business intelligence vertical del sector energètic, que et permet treure ratis, et permet fer tota la teva analítica i que et permet al final del dia facilitar molt la feina de los gestores energèticos. Per què serveix? D'entrada serveix, òbviament, per saber què és el que està passant a la teva instal·lació, però l'important és l'analització, l'analitzar. I un altre component encara més important, si us heu fixat en la presentació anterior, és la comunicació. Perquè molts dels hàbits de consum són la clau. Si jo no estic analitzant i monitoritzant constantment, els hàbits de consum tard o d'hora degraden. Això ho hem vist amb clients que han deixat d'analitzar i al cap d'un any han tornat perquè han tornat a pujar els seus consums. I el més important és l'estalvi de temps, per no dir diners. L'estalvi de diners. Molt bé. Com consumim? Això seria el típic consum d'un edifici d'oficines. No sé si tenim molta indústria aquí. Els que sigueu indústria, aquí per sobre li afegiu tots els motors, totes les vàlvules, tot el vostre procés productiu. I hem de tindre en compte això que hem vist, aquests consums passius, que si tens 1 quilowatt-hora sostingut al llarg de l'any, en diners aproximadament, quan serà? Seran 1.000 euros. Aquest senyor pot estar perdent 30.000 euros. O no, potser és necessari aquest consum passiu, però ho hem de saber. 30.000 euros és significatiu. Després hem de veure on estalviar. El que hem d'anar és al foco, a l'arrel de quin és el meu potencial estalvi i començar per al lloc on puc estalviar més. Un cop he fet tota aquesta analítica, tot acaba en un quadrant d'aquests. Ens el podem fer com vulguem, però tot acabarà en una cosa similar a això. En l'eix de les X tenim el període d'inversió dels projectes i en l'eix de les Y la inversió necessària. I ja veiem que aquesta part d'aquí, inversió petita o quasi zero, amb un temps de resposta molt ràpid, és obvi que l'empresa l'ha d'executar. I això és bàsicament el comportament. Podríem dir que vosaltres esteu aquí, perquè per el que ho he explicat heu estat sempre amb molt poca inversió. Hi ha altres projectes amb inversions més grans i el retorn de la inversió és ràpid. Aquí ens anem a un model OS i ens han explicat avui com funcionen aquest tipus de models. O el meu més gran problema és quan arribes en aquest punt d'aquí. Inversió molt gran, però molt llarg el retorn de la inversió. Hem de trucar al Francesc, hem de buscar a l'ICAEN, hem de buscar subvencions. I hi ha en el mercat de subvencions. És a dir, jo el que resumiria les ponències d'avui, quasi bé, dient que la inversió, el finançament no és un problema. El problema és que no hi ha projectes. El problema és que la gent no fa projectes i no fa projectes perquè no ha analitzat abans i com no pots analitzar, no pots demostrar quin serà el teu estalvi. Per això deia abans que la base, la piràmide, és l'anàlisi. Un cop hem definit els projectes, a partir d'aquí el que hem de fer projectes de mesura i verificació. I el que hem de veure és quin és l'estalvi real. I aquí hi entrem en tecnicismes, si voleu, però aquest tipus de projectes es poden fer de diverses formes, comparant contra el consum anterior, de el període anterior, però si han canviat coses, la climatologia afecta els aires acondicionats. Fa més fred, obrim més calderes, posem més calefacció, fa més calor, obrim més aires acondicionats. Per tant, hem de posar variables externes per demostrar realment que la verificació dels meus estalvis van tenint en compte quin és el grau dia, per exemple. O les hores produïdes. Perquè vosaltres heu estalviat, però també heu treballat menys hores. Amb il·luminació, per exemple, la llum sempre l'encendràs, plogui, nevi, faci sol o no. Per tant, potser amb la il·luminació podem simplement agafar el consum de l'any passat i traslladar-ho aquest any i comparar-lo amb aquest. Però hi ha altres projectes que ja són més complicats. L'important és tindre control d'aquests projectes.
Això va massa ràpid. I aquí veure aquestes curves de mesura i verificació. Abans ho hem vist en un gràfic, aquí el que veiem és el consum de referència, és a dir, quin era el meu consum abans d'haver arrencat un projecte i quin veig el consum actual. I això acaba en euros, això no acaba en quilowatts, això acaba en euros, perquè això s'ha d'adjuntar al director financer, on hi ha una proposta d'ES que anem a estalvis compartits, és a dir, aquesta eina et dona els euros, perquè al final del dia és esto el que importa, no? Molt bé, per fer-vos una mica de resum, ja us he explicat una mica abans qui érem i d'on traiem totes aquestes dades, però ja no ens podem considerar una startup, ja fa 10 anys, aquest any farem 10 anys, estem en més de, crec que són 25-30 països. Aquí tenim una sèrie de referències, encara que el color verd s'està expandint, jo ja veig que aquest mapa està malament, Jordània s'hauria d'incloure, Iran s'hauria d'incloure, i molts altres països que n'hi ha per aquí, Argentina, Bolívia també, Equador, veig que no hi és, ens anem ampliant moltíssim. Una altra cosa, dius-se, és que internacionalment se'ns està reconeixent. Aquests Memory són uns analistes americans anglesos que ja ens posen a nosaltres com los líderes en el mercado de la gestió energètica, dins d'un marc internacional. Perquè us feu una idea, d'aquestes empreses d'aquest quadrant d'aquí, totes són americanes menys 3, 2 anglesos i nosaltres. I nosaltres ens estem considerant ja amb el referent europeu i també de Llatinoamèrica. Altres analistes que ens diuen que tenemos el momentum i que som els especialistes del sector i poca cosa més. Agraïs-ho la ponència. Perfecte, Jordi, gràcies. Atès que ara farem un canvi de persones a la taula, si hi ha alguna pregunta que es vulgui traslladar tant als responsables o als representants de l'Amigraf com el Jordi Figueres de Dexma, ara seria el moment. No? Doncs en tot cas agrair-vos a tots tres la vostra participació, les vostres ponències i donem pas a la segona part d'aquesta taula i per tant cridaria tant el Francisco Venero de Schneider com l'Andrea Samper de CICEA que puguin acompanyar-me. Si ara hem parlat de control i abans m'agafo a un dels slides de la presentació del Jordi, parlava d'anàlisis, si no recordo malament, detecció, anàlisis i control, ara parlarem d'aquesta tercera part, de com som capaços d'incidir sobre els equips que tenim a les nostres fàbriques, a les nostres instal·lacions i com podem fer-los més eficients en la seva utilització. Tenint en compte, tal com es deia també per part de l'Amigraf, que moltes vegades temes com la qualitat o la seguretat dels processos és un tema que no podem descuidar i que no podem posar per sota de temes relacionats amb l'eficiència energètica. Per tant, sense més, dono pas a l'Andrea Samper, que és representant al CICEA de la Universitat Politècnica de Catalunya, que ens parlarà sobre accionaments elèctrics. Ells són un grup de recerca de la UPC amb una gran expertesa tant en el que seria electrònica de potència com a control digital de processos i per tant entenc que d'això ens en poden explicar molt. Si de cas t'obro directament la presentació i tots teus els 20 minuts. Sí. Gracias. Haré la presentación en castellano porque me es un poco más fácil. Sí, buen día. Yo creo que las presentaciones anteriores han sido muy interesantes, sobre todo porque hemos visto que la actitud frente a la eficiencia energética es muy importante, ¿no? Es decir, que cómo las personas influyen en la eficiencia energética. Luego hemos visto de Dexma que es muy importante tener un control de los gastos, una monitorización y saber lo que hacemos con estos datos, ¿no? Estoy muy de acuerdo con eso. Y nosotros vamos ahora a hablar un poco de tecnologías, ¿no? Porque claro que por un lado podemos mejorar mejorando la gestión, cómo usamos la energía, por otro, pues usando tecnologías más eficientes, ¿no? Esos son los dos lados que podemos hacer. Nosotros, a ver, yo tengo una presentación sobre accionamientos eléctricos, pero me voy a enfocar más a motores eficientes, porque
luego tenemos el Francisco que tiene que centrará su presentación en variadores, que por supuesto que para no pisarnos hemos dividido un poco así nuestras presentaciones, ¿no? Bueno, primero pues en los pocos minutos que me quedan, lo que voy a hacer es una breve introducción, porque hacemos esto. Luego voy a hablar un poco pues, académicamente, porque claro, vengo de la universidad, tengo que hacer un poco de profesor, de dónde vienen las pérdidas, qué normas vamos a usar, y pues voy a hablar de las tecnologías de motores de alta eficiencia y al final voy a hacer un ejemplo muy sencillo como... Bueno, esta mesa es de ejemplos, ¿no? He intentado a coger algunos ejemplos sencillos para ver y demostrar todo este tema, ¿no? Voy a, pero muy brevemente, introducir nuestro grupo, pero muy brevemente. Nosotros tenemos básicamente tres patas, ¿no? Una pata es lo que nosotros llamamos la mecatrónica, es decir, que hacer con control electrónico, pues movimientos más eficientes, ahí incluye la electrónica potencia y también los accionamientos. Por otro lado, nosotros hemos detectado que cada vez la electrónica potencia es más importante en las redes eléctricas, por lo tanto, pues hemos creado un grupo que es la enatrónica, nosotros llamamos enatronics, ¿no? Y es una mezcla entre mecatrónica y energía, ¿no? Y allí, de este grupo, yo soy el líder de este grupo de personas, ¿no? Y luego la tercera pata es una cosa que es normal en la universidad, es la formación. No solamente para formación de estudiantes, sino también formación a industria, ofrecemos cursos profesionales, un máster de Fundación Politécnica, porque yo creo que es importante estar en contacto con la industria y tener un feedback de sus experiencias, ¿no? Bueno, tengo una transparencia de nuestra spin-off, que también pues, tengo que traerla. Y pues nos dedicamos básicamente a equipos de electrónica potencia, ¿no? Bueno, vamos a empezar con el tema y nosotros ya sabemos que tenemos una necesidad de bajar la demanda. Sabemos que motores y accionamientos son muy presentes en toda la cadena de valor. Y sobre todo, pues, si hablamos del consumo de motores, que estamos hablando del 40% del consumo de todo, ¿no? Lo que tenemos. Y especialmente en la industria tenemos un 65% de la electricidad en motores y accionamientos, y un 90% de estos motores son máquinas de inducción, ¿no? Por tanto, pues, es importante con estos números intentar incrementar la eficiencia de estos motores, de inducción, pero también accionamientos en general. Bueno, desde el punto de vista de lo que tenemos que tener en cuenta respecto a la eficiencia, tenemos dos puntos, ¿no? Punto de vista tecnológico, en el cual nosotros tenemos todo lo que implica un accionamiento, es el motor, el convertidor, la tracción mecánica, las pérdidas mecánicas, y allí podemos tener mejoras en cada uno de los elementos, y también desde el punto de vista política energética, porque allí pues, también con legislación y estandarización podemos aumentar nuestra eficiencia, ¿no? Bueno, ¿de qué dependen prácticamente las pérdidas en motores? Y vamos a hablar del tema tecnológico. Aquí es la tecnología del motor, los materiales utilizados, el diseño de condiciones, ¿no? Vamos a hacer un pequeño problema muy tonto para mostrar qué importancia tiene la eficiencia energética en los motores, ¿no? Un motor cualquiera, pues 7 kilovatios, tiene una cierta eficiencia, tenemos una vida útil determinada de 25.000 horas, y bueno, y
tenemos un coste de adquisición de este motor y luego comparamos esto con el coste de la energía que puede consumir. Pues mira, comparamos esto y vemos que, bueno, el motor cuesta muy poco, cuesta en 2,5% respecto a toda la energía que consume en su vida, ¿no? Entonces, pues es evidente ahora que cualquier acción que hacemos para aumentar la eficiencia de estos equipos, pues va a tener un efecto muy importante desde este punto de vista económico y también ecológico, ¿no? Bien, vamos a hablar un poco de dónde vienen las pérdidas de los motores. Básicamente, a ver, nosotros tenemos unas partes activas que son el núcleo magnético, son el cobre que ponemos en los motores y cuanto más grande lo hacemos, evidentemente menos pérdidas tenemos en nuestro motor. Cuando hablamos, por ejemplo, un ejemplo es muy claro que cuando tenemos motores pequeños, las pérdidas, por ejemplo, por efecto Joule, son un 50%, mientras nosotros tenemos, cuando tenemos motores más grandes, ¿no? Entonces esto se reduce a 25%. ¿Por qué? Porque, bueno, que claro que cuando el motor es más grande hace falta más partes activas, por tanto la masa se incrementa y se puede optimizar mejor, ¿no? Bueno, no voy a entrar mucho en la localización exacta de las pérdidas y es muy técnico, pero nosotros sabemos que hay partes que son pérdidas constantes, que siempre están cuando está activo, y de pérdidas dependiendo de la carga, ¿no? Entonces, según qué tenemos que optimizar el motor, el punto de operación del motor, ¿no? Vamos a hablar un poco de factores de influencia en el motor, ¿no? Pues, ¿qué influye en la eficiencia de los motores, ¿no? La temperatura, el tamaño del motor, qué tipo de control tenemos, la transmisión mecánica, prácticas de mantenimiento, eficiencia mecánica, calidad de suministro. Importante es que cuando nosotros tenemos unas condiciones de diseño y cuando nos desviamos de estas condiciones de diseño, obviamente nosotros vamos a desviarnos de la eficiencia que inicialmente está diseñado el motor, ¿no? Entonces, sobre todo es importante tener en cuenta que puede haber cargas diferentes al diseño. Sobre todo, pues mira, siempre se tiende a sobredimensionar. Así que, trabajamos a 80%. Luego, pues mira, por si acaso, un factor de seguridad. Y al final, tenemos tantos factores de seguridad que el motor trabaja a 30% de carga, ¿no? Temperatura de diseño en muchos procesos industriales, la temperatura, por temperatura ambiente es diferente. Suele ser más elevada y por lo tanto pues las pérdidas de efecto Joule se aumentan claramente, ¿no? Bueno, un tema importante es el mal mantenimiento. Por ejemplo, pues mira, un motor evidentemente tiene pues unas láminas de refrigeración, por ejemplo están por cualquier cosa, están sucias y que no puede fluir el aire, el ventilador no tira, etc. Y esto implica que tenemos una temperatura de operación más elevada. Esto implica también lo que tenemos es más pérdidas, ¿no? Y también un tema es la mala calidad de suministro. Es que si dentro de la fábrica tenemos armónicos, tenemos asimetrías en la alimentación, entonces podemos tener también más, tenemos más pérdidas, ¿no?
Os he puesto aquí una gráfica que muestra una curva típica de una máquina de inducción de eficiencia, ¿no? Entonces, primero, una cosa que podemos observar es que, primero, que la eficiencia máxima no se consigue o no está diseñado para cuando el motor está a 100%. Siempre hay un punto, pues, por ejemplo, el 60%, 70%, donde nosotros tenemos el máximo de eficiencia, ¿no? Eso está claro, ¿no? Porque, claro, las máquinas no trabajan al 100% de carga, ¿no? Y está ya diseñado de forma de que estamos un punto de trabajo óptimo. Pero, claro, nos desviamos mucho de esto. Por ejemplo, tenemos esto, típico problema de diseño de factor de seguridad que todo el mundo aplica y al final el motor trabaja a 40% o 30%, pues entonces estaríamos muy desviados del óptimo de nuestro motor, ¿no? Pero también podéis ver, por ejemplo, curvas que están abajo, que la máxima, la curva que está arriba es en el caso que nosotros tenemos una calidad de suministro óptimo. Las curvas más abajo, pues se puede ver que cuando tenemos desequilibrios en la red, que podemos tener eficiencias y curvas de eficiencias diferentes. Por lo tanto, nos desviamos del objetivo o del diseño del motor, ¿no? Bueno, muy brevemente sobre las normas. Nosotros, una forma de aumentar la eficiencia en las fábricas es también establecer normas, establecer reglas, en lo cual nosotros tenemos que utilizar ciertas eficiencias y que no podemos comprar una eficiencia menor, ¿no? Peor, ¿no? Entonces, la Unión Europea en la directiva ha establecido lo que se llama Minimum Efficiency Performance Standards, lo cual que nosotros tenemos que utilizar una cierta eficiencia en los motores de inducción y para poderlos usar y comprar, ¿no? Entonces, aquí tenéis una tabla de implantación de estas eficiencias y el Standard High y Premium será obligatorio a partir del año que viene en los motores pequeños, ¿no? Bueno, ¿qué más podemos decir sobre normas, ¿no? Mi compañero seguramente va a comentar también el mismo tema, que hoy en día nosotros no tenemos los motores, ya no trabajan conectados fijamente a la red, sino trabajamos con convertidores. Cuando trabajamos con convertidores, y por ejemplo motores con otras tecnologías, imanes permanentes, motores de reluctancia, nosotros ya no tenemos un punto de trabajo fijo. Este punto de trabajo fijo significa que tenemos muchos grados de libertad, en lo cual nosotros podemos operar con una velocidad alta, un par alto, un par bajo, etcétera, etcétera, ¿no? Entonces, se establece una nueva norma que es la 60.034.2.3, en la cual se sugiere pues una utilización de mapas de eficiencia. ¿Cómo es esto, no? Que pues clasificar en función del par y de la velocidad cuál es la eficiencia. Y si nosotros trabajamos en un cierto punto de operación, como diseñamos, por ejemplo, pues un punto concreto porque nuestro proceso lo requiere, pues podemos determinar cuál es la eficiencia real de nuestro motor, ¿no? ¿Qué más podemos decir? Aparte de los Minimum Performance Standards, hay también la tendencia de utilizar tecnologías de alta eficiencia. Y básicamente nosotros, ¿qué podemos hacer? Pues primero, ya hemos visto a través de las normas, podemos obligar el cumplimiento de ciertas digamos, clases de performance, o
pues aumentar o mejorar el diseño, ¿no? Y en todos los casos es un balance entre lo que es la eficiencia energética y los costes de producción, porque lo que tradicionalmente lo que hay que hacer es mejorar los materiales, mejorar el diseño, mejorar la fabricación, ¿no? Bueno, ¿cómo se consigue esto, no? Tradicionalmente hemos dicho que lo que es importante es aumentar las partes digamos, activas, ¿no? Pero bueno, es que como los precios, aquí tenéis una tabla comparativa entre los precios de un motor de inducción en 99 y 2009, entonces podéis ver que casi se ha duplicado el precio de los materiales de construcción de motores, ¿no? Y esto significa que aumentar básicamente las partes activas, pues el motor, pues mira, sería encarecer mucho la construcción. Por lo tanto, ahora lo que se pretende es a través de pues, por ejemplo, herramientas de diseño de elementos finitos, mejorar optimizar la utilización de materiales y así mejorar la performance del motor, ¿no? Bueno, otra solución es la utilización de imanes permanentes, ¿no? Esto en inglés es Permanent Magnet Synchronous Motor, que son motores que usan imanes permanentes, que consiguen una alta eficiencia porque nosotros utilizamos menos partes activas, porque ya el flujo se genera a través de los imanes, permiten una mejor densidad de potencia y tenemos un mejor comportamiento respecto a par y velocidad que los motores de inducción, y esto significa a bajas velocidades es más eficiente, y como tenemos un rotor con menos partes, tenemos menos inercia, ¿no? Y aquí abajo podéis ver una figura que compara, ¿no?, un poco las eficiencias de motores de imanes permanentes con motores de inducción de clase IE3 y IE4, ¿no? Bueno, es una alternativa, pero lo que precisan este tipo de motores es un competidor, ¿no? Vale, pues voy a saltar esta transparencia, más o menos esto simplemente compara el coste de imanes permanentes, lo que teníamos hace años, y lo que quiero decir es que como los materiales son más caros, pero al final el neodimio que cada vez es más barato y por lo tanto son competitivos, ¿no? Y yo quiero utilizar los últimos 2 minutos o 3, a ver si me concede un minuto más, hacer un pequeño ejemplo un poco, pues mira, así académico, como que soy profesor también, y entonces y que para mostrar cómo podemos ajustar o calcular el payback de una inversión en motores más eficientes, ¿no? Por ejemplo, tenemos aquí un motor que lo utilizamos durante un cierto tiempo, 8 meses, 30 días, y me ha faltado la hora aquí, bueno, si no me acuerdo mal son 24 horas, bueno, voy a ver si son 24 horas, sí. Y tenemos un motor estándar de 50 kilovatios, ¿no? Y tenemos una cierta eficiencia de 78%, y nosotros, y eso es importante, hacemos una auditoría energética. Yo esto aquí pues coincido con Dexma, porque dicen, pues mira, hay que analizar lo que tenemos en nuestras fábricas y realmente cuál es la carga mecánica necesaria. Y en este caso, haciendo este análisis, detectamos que solo necesitamos 11,7 kilovatios, ¿no? Entonces voy al catálogo y busco unas ciertas diferentes
pues curvas de nuestros motores que podríamos tener. Por ejemplo, aquí tenemos la roja, que es un Premium IE3 de 22 kilovatios. Podríamos tener un IE3 de 15, que es la amarilla, o la naranja sería 19. Elegimos el 22 como tiene una eficiencia más elevada, pues, pero trabajamos al 50%. Como siempre pasa en la industria, pues mira, a ver, vamos a sobredimensionar porque si nos quedamos cortos, mal, ¿no? Bueno, vamos a hacerlo de esta forma y para hacer retrofit vamos de nuestra máquina vamos a gastar, por ejemplo, 264 euros, ¿no? Entonces, calculamos el coste de producción, coste de la solución y el coste de la energía, ¿no? Entonces, bueno, esto es una tabla Excel que he copiado aquí, que es muy sencilla, ¿no? Es que comparamos la solución antigua con la nueva, que tenemos diferencia de potencia, tenemos un punto de trabajo muy diferente, que desde el punto de vista de eficiencia, podemos calcular el consumo real, podemos calcular luego pues, el ahorro en kilovatios que tenemos, el ahorro anual, multiplicando las horas de funcionamiento al final, y pues luego pues, el ahorro que podemos tener, ¿no? El coste de motor, el coste de retrofit, lo sumamos y tenemos el coste total y pues con los métodos muy sencillos, ni descontando los intereses ni nada, pues tenemos un payback de 0,7, es decir que pues en básicamente 10 meses está pagado, ¿no? Y entonces, eso es un ejemplo sencillo, quizás todos los números no son exactamente lo que son, pero que podéis ver que al final estos cálculos es muy, muy fácil de hacer. Importante es tener una auditoría, saber lo que consumimos para poder hacer este análisis y poder hacer estos cálculos y poder hacer estas inversiones. Totalmente de acuerdo con el compañero de Dexma, que dice, pues mira, faltan proyectos. Bueno, muchas gracias por vuestra atención y espero que no ha sido demasiado académico. Gracias, Andreas. En todo caso, damos ya paso a Francesc Venero de Schneider, que nos va a proponer otras soluciones. Espera, localitzo ràpid. És aquesta, Francesc? Sí, és la del PowerPoint. PowerPoint, eh? Vale, sí. Listo. Bueno, i Francesc, com que és l'últim, et demanarem que t'intentis estar al màxim per aportar un cert retras. Bueno, bon dia, bona tarda ja, no sé. Bueno, en primer lloc, gràcies per convidar-nos a Schneider Electric a aquesta jornada. Malgrat ser l'últim, però bueno, que sempre és complicat això de ser l'últim. I, doncs bueno, comentar-vos que el meu nom és Francesc Venero, treballo aquí a Schneider Electric, és una empresa de, si no ho coneixeu, de gestió d'energia i de fabricació de material també elèctric, i que quan ens vam proposar aquesta jornada vam pensar en un dels molts productes que tenim al nostre catàleg, i és el tema dels variadors de velocitat. Esteu de sort perquè la major part de les coses ja les ha comentat l'Andreas Samper, perquè, com veureu, hi ha una introducció general i va relacionada efectivament amb tot el tema del consum. Aquí veieu unes dades, unes macrodades de quines són el repartiment del consum de l'energia en els motors, i aquí podeu veure per diferents sectors on estan. Veieu, en la indústria i en els edificis pràcticament ens portem un 40 o 50 i pico % del consum d'aquesta energia. És a dir que el que volem
posar davant nostre és que una part molt important del consum energètic està relacionat amb accionaments amb motors. I aquests motors, la seva percentatge més elevat, està destinat a maniobrar motors elèctrics, estem comentant, evidentment, abans havíem vist el tema dels motors d'explosió, però el tema dels motors elèctrics, el 85% estan destinats a l'accionament de bombes, de ventiladors, de compressors. Això és una mica el que s'ha comentat anteriorment, és a dir, en la factura d'un motor, sobretot els grans motors, el que és pròpiament la compra del motor representa un 1%. Realment on està la despesa és en el consum d'aquest motor, és en l'energia que consumeix aquest motor. I llavors ara el que voldria és introduir ja el tema dels variadors, de la variació de velocitat o dels convertidors que comentàvem abans, i ho he intentat posar amb aquesta transparència que veurem ara, que aviam si ho entenem tots, però jo crec que tots més o menys tenim clar que canviant bombetes incandescents per bombetes LEDs aconseguim un ahorro energètic, però això dels convertidors, què punyetes és? He fet un símil amb un cotxe. Aquí teniu. Imagineu que nosaltres conduïm un cotxe solament amb l'accelerador i amb el fre. És a dir, que anéssim sempre a la mateixa velocitat i per reduir aquesta velocitat apliquéssim el fre, que no poguéssim reduir la velocitat amb el motor. Això és el que passa amb els variadors. Amb una bomba, que està accionada per un motor, aquesta bomba funciona a una velocitat nominal, sempre a la mateixa velocitat, i normalment el que es fa és controlar mitjançant algun sistema mecànic o electromecànic el flux, en el cas que sigui un gas o en el cas que sigui un líquid, mitjançant una vàlvula, aconseguim que passi més o menys caudal. Per tant, aquí el que hi ha és una considerable pèrdua d'energia perquè estem utilitzant el motor a una velocitat i per tant a una energia que ens la podríem estalviar. Per tant, amb una instal·lació el que podem com a eines per optimitzar l'estalvi seria, per una banda, el que ja s'ha comentat aquí, que és la utilització de motors d'alt rendiment i l'associar aquests motors, en el cas que el procés productiu ens ho permeti, a variadors, a utilitzar variadors per al control d'aquests motors. I per les nostres experiències també es poden aconseguir estalvis energètics de fins al 50%. Això ja ho hem vist, que sigui la repetició, però és el mateix, és a dir, que la directiva europea està evidentment interessada en totes aquestes temes energètiques i per tant s'està impulsant el canvi dels fabricants de motors per motors més eficients, això ho passo. I tornar a el que comentàvem abans, en què els sistemes tradicionals del control del caudal són les que tenim aquí, que són les vàlvules o els damper tipus bypass o les cortines aquestes guiades en el cas de ventilació, i que tot això el que no deixa són desavantatges per usar aquests sistemes de control de caudal, perquè hi ha pèrdues, hi ha major manteniment en les instal·lacions, baix rendiment, etc. I aquí ho veureu amb números, és molt senzillet, però això d'aquí seria, el que anem veient seria un motor que acciona una bomba i a la sortida d'aquesta bomba hi ha una vàlvula. Aquí tenim els rendiments habituals d'aquest tipus d'elements, per la qual si jo necessito 100 quilowatts a l'entrada, tinc 60 quilowatts a la sortida per als rendiments de tots aquests elements que introdueixo en el sistema. En el cas que utilitzem un variador de velocitat, nosaltres per aconseguir... Era un 85%, no m'hi veig.
És un 85%, efectivament. Per aconseguir aquest 85%, utilitzant el mateix motor però eliminant la vàlvula i ficant un variador de velocitat que el seu rendiment mig és d'un 98%, el que aconseguim per obtenir aquesta potència a la sortida necessitaríem solament 75 quilowatts. Això és més gràfic que això, doncs és ja impossible. Insistim clar en quan, sempre i quan el procés productiu que hi hagi aquí darrere em permeti la regulació de la velocitat d'aquest motor. En aquest cas, com veieu, tenim un estalvi energètic d'un 25%. El que comentàvem, el principi bàsic es tracta precisament de controlar el caudal, el flux, controlar-lo no mitjançant el tancament, l'estrenyiment d'una vàlvula mecànica, sinó mitjançant la variació de la velocitat d'aquest motor. La velocitat és directament proporcional al flux que pot passar, però és proporcional o l'energia, millor dit, l'energia que consumeix aquest motor és proporcional al cub de la velocitat. Això vol dir que si nosaltres reduïm la velocitat d'un motor un 20%, obtenim estalvis de fins al 50% d'energia. Això és molt important, jo crec que és una de les coses de les que estem parlant, de maneres d'estalviar energia, i és un concepte que de vegades és un concepte difícil, és més complicat o potser ens costa més d'entendre com altres elements, com parlava abans del tema de les bombetes, que està tot molt assumit per al públic en general, però en el tema dels variadors de velocitat és un tema més industrial, és un tema més tecnològic, i és de vegades més difícil fer entendre que la implementació d'aquest tipus d'elements, d'elements d'electrònica de potència, en una instal·lació pot reportar grans beneficis. A part d'altres, aquí estem parlant solament del consum, però també el variador de velocitat de per si el que permet són el que es diuen uns arranques suaves dels motors, amb la qual si tenim que arrencar o engegar diversos motors a la vegada amb variadors de velocitat ens permet que les puntes d'arranque no siguin tan elevades, per la qual la potència contractada que nosaltres podem tenir la podríem reduir també. Hi ha tota una sèrie d'avantatges associats. Això és... No sé com anem de temps. 5 minuts. Això passo ràpid, però és una manera és de veure... Aviam si ho veiem aquí. O sigui, permeteu-me que tiri... Si puc tirar... Sí, pots tirar enrere. Aquí. O sigui, això és com funcionaria un variador de velocitat. Aquí veieu per una banda la curva característica de la bomba i l'altra la curva del sistema. I llavors si està treballant en aquest punt verd que veiem aquí i volem reduir el caudal per passar-lo a l'altre, al Q sub 1, el que fem és reduir la velocitat, per la qual canviem la característica de la bomba i per tant l'energia que necessitem consumir és aquest quadradet que veiem aquí, l'H per Q. Aquí, si volem reduir encara més el flux, fem el mateix, variem la velocitat, per tant la característica la curva característica de la bomba ens varia i per tant el consum energètic, veieu, és el que hi ha aquí. Podem tirar enrere. És a dir, aquí veieu amb el que és la part, no sé si és rosa o vermella, és el consum energètic en el cas d'una instal·lació en què hi hagi un motor regulat amb una vàlvula, realment necessitem el 100% de l'energia que va associada a aquest motor, en canvi, si utilitzem un regulador de velocitat, un variador, l'energia és la que apareix en verd a baix, per aconseguir el mateix efecte. Aplicacions
aplicacions d'això, no controlo gaire, si volia veure-la aquí. Bueno, hi ha molts sectors en els que estem treballant nosaltres en moltes empreses, de molts sectors, sobretot de l'aigua, el tema avui en dia de les, potser ja no aquí a Espanya, però sí fora d'Espanya, el tema de les depuradores d'aigua és un mercat molt important, sobretot a Mitjà Orient, i les aplicacions per a aquestes depuradores o estació de bombetxos és molt important. Aquí estem col·laborant amb moltes empreses d'aquí espanyoles que surten a fora a exportar, proporcionant-los aquest tipus de solucions amb variadors. Després veurem, si em queda algú de temps, una mica la gamma ràpidament, i veureu que hi ha variadors, des de variadors que poden controlar un petit ventilador per una refrigeració, com per bombes de 4.000 quilowatts amb mitja tensió a 11 quilovolts, per exemple. Realment veritables monstres. Per l'alimentació també tenim tot el que sigui, tot el que veieu aquí, el que posa aplicació, realment és aquí, una cinta transportadora té un motor, una trituradora té un motor, una bomba d'aigua té un motor, sempre hi ha un motor associat, i aquest motor moltes vegades, en molts, com us deia, processos productius, la seva regulació de la seva velocitat és important, és vital, i es pot fer realment, ens pot fer estalviar molts diners. Amb el tema de la mineria, i aquí he posat un parell de solucions, són exemples, que això és en Grenoble. Grenoble, nosaltres la central històrica de Schneider Electric, del que abans era Merlin-Gerent, està a Grenoble, és una mica de... Ara actualment està a París, però abans estava a Grenoble, i això d'aquí és una solució on veieu que amb la implementació de variadors de velocitat s'aconseguien estalvis de fins al 61-62%. Aquí hi ha un altre que és un túnel en UK, on també tenim un ROI, el que comentàvem abans, de 10 mesos també, de retorn a l'amortització, no ens hem posat d'acord, que són 10 mesos també, i és un 62% d'estalvi. Variadors, com podeu veure aquí, les fonts ornamentals de Madrid estan accionades amb variadors, en aquest cas Schneider, i ja per acabar, perquè em sembla que ja em treuen la targeta vermella, veieu, aquí teniu la gamma de variadors, és la foto de família, per entendre'ns, i veieu que tenim des de petits variadors, aquí podeu veure una mica amb més de detall per potències, des de petits variadors de 16 quilowatts, de 0,16 quilowatts, perdó, fins a la gran, l'hermano mayor, que el teniu aquí dalt, que és l'ATV 1200, que són variadors de mitja tensió, fins a 13,2 kilovolts, i de potències tenim fins a 4.000, 5.000 quilowatts, amb tot tipus de... Aquí ja seria entrar en el detall, em sembla que quasi que ho deixarem aquí, però podeu veure que hi ha solucions tant per el que diem wall mounting, per muntar a la paret, per incorporar dins d'un armari ja existent, com solucions ja en armari propi, customitzades, en funció del que es vulgui o de la instal·lació on es vulgui posar. Aquí, en aquesta presentació, hi ha totes les característiques del producte. És una gamma que hem llançat fa un any i que estem complementant dia a dia, que és el Tibar Process, que diem. No us vull atabalar, però el que nosaltres com a fabricants, i en vista d'aquestes necessitats, el que hem pensat, hem ideat, productes que es puguin implementar dins de les instal·lacions i que tinguin les eines internes per poder gestionar, aquí us estava, per exemple, control de la bomba, aquí teniu el propi variador,
porta dins de les seves pantalles, es pot ficar el que vèiem abans, la característica de la bomba, es pot controlar directament des del propi variador per buscar el punt més eficient. És a dir, que són solucions, productes destinats a les aplicacions en concret. Això en la presentació, em sembla que tindran després possibilitat. Tenim una pàgina web, evidentment, de Schneider Electric, aquí tindreu a la vostra disposició el link i deixar-vos amb el missatge aquest de que podem aconseguir consums de fins al 50%, ja heu vist exemples pràctics en els que inclús més, a més d'aquestes altres beneficis que dèiem d'evitar l'estrès dels motors, els sorolls, vibracions i pèrdues mecàniques. I amb això acabo aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Francesc, gràcies per ajustar-te en el temps. En tot cas, finalitza aquí la tercera taula d'aquesta jornada. Tal com consta en el programa, obrim ara un torn per al networking, per les reunions bilaterals. Si no estic mal fixat, sortint de la sala a l'esquerra hi ha els programes o les agendes de cada un de les persones, per tant podeu consultar aquí tant el lloc com les reunions que teniu agendades. Jo no sé si Marc vols afegir res més, si no, per part meva, des del clúster, agrair a Granollers Mercat una vegada més que ens hagi permès col·laborar en l'organització d'aquesta jornada i esperar que aquesta sigui una de moltes altres que puguin venir més endavant per tal de seguir treballant amb temes relacionats amb l'eficiència energètica. Moltes gràcies.